i benvinguts. Avui disparen en la Catedral de la Pólvora els amics de Pirotècnia Dragón que venen des de Villena. Porten des de l'any 2020 acompanyant-nos en la plaça i avui disparen una mascletà en un ritme molt dinàmic. Venen des de Villena un any més els amics de Pirotècnia Dragón. Benvinguts.